Jazz europeu, jazz fred. Garbarek no creu en aquestes etiquetes i diu que és veí d'una comunitat espiritual que està escampada per tot el món. Thank you.
Thank you.
Jan s'escapa sovint del seu món per visitar el dels altres, buscant sempre interlocutors amb molta personalitat com Keith Jarrett, Egberto Gismonti o Ralph Towner.
Jan Garbarek va començar amb el frijàs. Ara, però, li agrada més recrear-se en un ambient d'encanteri, d'on sobresurt la seva sonoritat tan pura.
Jan Garbarek és un dels pocs saxofonistes europeus que ha tingut èxit a Amèrica.